En aquest nou programa de Badabam ens posem el cinturó de seguretat per conduir els cotxes més ràpids i per fer-ho anem a la Fórmula GT al circuit de Catalunya, on Kilian Mack i el seu cotxe trobaran la carta amagada. També utilitzarà els seus poders mentals per descargolar aquesta peça i pujarà a un Ferrari per fer un dels seus trucs més espectaculars. Kilian Mack ens ensenyarà un nou joc de màgia i també tindrem no un, sinó dos mags convidats, en Brando i la Silvana, amb un espectacle de màgia teatral. Hola amics, com podeu veure som al circuit de Montmeló i hem vingut a fer una miqueta de màgia. Avui és la Fórmula GT i crec que farem màgia amb algun cotxe. Però el temps no està acompanyant gaire, o sigui que m'he portat el meu paraigües. Veniu a fer màgia amb mi? Mariano, encantat. Mariano, mira, farem un joc... Ui, mira quin soroll tenen aquí els cotxes. Mariano, farem un joc amb unes cartes, el primer de tot, baralla de cartes, a pòquer. Sí, i a part de la baralla de cartes, farem... Bueno, utilitzarem un Beetle, no un cotxe, és del meu cosí. Vull que posi el dit a sobre, que vegis que corre bé. Ui. Un cotxet. Sí? El cotxet aquest, l'utilitzarem després, el deixem per aquí. Agafaràs de totes aquestes, sí, agafaràs una carta. Jo vaig passant cartes, tu em dius prou i jo paro. Prou. Per aquí. Aquesta no, que ja l'has vist, aquesta. Agafa-la i ensenya-li a la càmera i que la vegin a casa. Em giraré. Estem? Sí. Perfecte. Mariano, la deixem per aquí. I el que farem serà, primer de tot, barrejar una miqueta. I barrejarem bé, estigui ben barrejadeta, i ara et diré... Primer, començarem amb coses complicadetes. Sí? Coses complicadetes. De totes aquestes, hauria d'estar per aquí. Farem un parell de... Toca un dels dos. Aquest, genial. Doncs el guardem. Molt bé. I ara jugarem amb... Aquestes no ens fan falta. I jugarem amb totes aquestes. De totes aquestes, la teva carta hauria d'estar, per aquí pel mig. En principi. Mira, obrirem per aquí i, jo espero que la teva carta, estigui en alguna d'aquestes... de dins de la baralla. Molt bé. I ara ve on intervé el cotxet. Ostres, mira, hem juntat els quatre assos. Mira, quina bona mà que tinc. Intentarem que el cotxet endivini la carta. No ha sortit mai, però avui ho provarem. Mira, el cotxet el podem... Sí? Agafarem, posarem per aquí, posa el dit a sobre i comença a tirar a poc cap endavant. Ves tirant. Tira. Hem de fer una passejada. Què ha passat? S'ha aturat. Que l'ha encontrat. S'ha parat. Ell creu que està per aquí. O sigui que aquestes cartes, i ja pots treure el dit, Mariano? Aquestes cartes em diu que no és perquè ell creu més o menys que està per aquí. Aquestes les guardem. Ell creu que una de les cartes de Mariano és una d'aquestes. Molt bé. Mariano, inclús... ens la jugarem. Ha de ser una d'aquestes. Sí, jo crec que sí. Serà una d'aquestes. Mariano, digue'm un lloc de la taula. Aquí? Molt bé. Un altre lloc. Farem una carretera. O sigui, que no me la posis aquí. Un altre lloc. Aquí. Molt bé. Següent lloc? Molt bé. Podem anar cap allà, podem anar cap aquí. Tu vegis. Aquí o aquí? Allà la carretera seria una miqueta rara, On vulgui, no, podem posar-la aquí, podem aquí, on tu vulguis. Aquí. Aquí, molt bé. Aquesta? On la vols? Anem a obrir una miqueta, perquè si no... Allà, molt bé. Aquesta, a veure si arribem fins a la punta, i aquestes dues ja posem que no són, o espero que no siguin. Ara ve lo bo. El nostre cotxet. El que farà, recorrerà tot això, el posarem per aquí, i et diré, posa el dit a sobre.
i ves caminant, a veure fins on arribem. Va tirant, va tirant, va tirant, va tirant, i el nostre cotxet encara tira, i s'ha parat. S'ha tornat a parar aquí, en aquesta carta. En aquesta carta. Bueno, anem a veure si és el lloc de la taula o és que realment creu que és aquesta carta. La posarem aquí, a veure si és el lloc de la carta. Vostè mateix pot posar el dit i anar tirant, a veure si és que és el lloc de la taula o és... S'atura? S'atura aquí? Creu que no és cap d'aquesta i creu que és aquesta d'aquí. Ara sí. Mariano, quina carta havies escollit? El 7 de coradores. 7 d'acords. Senyores i senyors, el 7 d'acords. Molt bé. Le dabas con el dedo y el cochetito se paraba justo encima de una carta. Y le ha pedido a un compañero que lo haga y también se paraba encima de esa carta. Y la ha sacado y era justo la carta que habíamos sacado al principio, el 7 de corazones. Y no había manera de pasar el coche. Siempre se paraba en la carta. Posa el dit a sobre i comença a avançar. Tira, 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 fins on tu creguis que pots tirar. Què ha passat? S'ha aturat? S'ha aturat? Sí. Cap enrere, fixa, cap enrere sí, però cap endavant s'atura. No vol. Creu, és perquè el cotxe creu que és aquesta carta. A veure si és el lloc de la taula. A veure si potser és el lloc de la taula. Ara, mira, la deixaré per aquí. Tu mateixa, posa el dit a sobre i ves avançant. A veure si és que és algun lloc de la taula. S'atura? Sí? Això vol dir que el cotxe creu que la vostra carta o la carta que ha agafat ell és aquesta. Quina carta era, ara sí, la carta que havies agafat? El 5 de piques. 5 de piques. Senyores i senyors, el 5 de piques. Molt bé, molt bé. Sí senyor, mira el cotxet com l'ha encertat, Posa el dit a sobre i ves tirant a veure si és que és el lloc de la taula o és que realment creu... S'atura? Sí? És que creu que és aquella carta d'allà, que no és cap d'aquestes. Ara sí, quina era la carta que havies escollit? Era el rei de piques. Rei de piques. Doncs mira, Albert, el rei de piques, sí senyor, i era aquesta. Moltes gràcies, Albert, moltes gràcies, David. Frenava de cop, no... Ho has provat també, no hi havia res, ha frenat sol. Sí, jo la màgia no m'ho creia molt, però, hosti, sí, sí. Avui tenim a Brando i Silvana. Brando i Silvana, gràcies per venir. Primer de tot dir que sou argentins, encara que esteu visquent a Barcelona, ara mateix. I que heu obert fa poc un local a Barcelona que es diu Estudio Mágico Brando y Silvana. Expliqueu-nos una miqueta de qué va. Sí, se llama el Estudio Mágico Brando y Silvana, además, espacio experimental. ¿Por qué? Porque justamente la idea de este espacio es esto, experimentar, crear números, desarrollar ideas originales, nuevas, dentro de las posibilidades, ¿no? Provar coses. I provar. Que cada un faci el que vulgui. I avui veniu a fer-nos algun joc, no a provar, perquè ja els porteu fet des de fa temps, però feu un número conjunt i després el Brando fa un sol.
Hola, Mario. Hola, ¿qué tal? Hola, Mario. Mario. Mario? Mario. Luigi? Luigi, Mario, Luigi. Oh. Mira, avui em disfressaré. Faré de Luigi. Oh, mira. Mario. Mario, farem un joc amb un cargol i una rosca. Un cargol i una rosca que bueno, li he tret a un cotxe. Jo no sé si passarà alguna cosa. Mentre no sigui el nostre... Però bueno, quin és? El Lamborghini. Vale, sí, és aquest. Vale. No passa res. Mira, agafa'l, vull que l'agafis, que l'examinis, que vegis que no té res, bueno, que és un cargol i una rosca normal, que li donis voltes, que el rosquis, que el treguis. Vale, sí. El que tu necessitis, Mario. Perquè vegis que és un cargol. Se l'està mirant. És de veritat. Se l'està mirant. És de veritat. No te'l carreguis, no te'l carreguis. Mira, Mario, el que farem és el següent. Tu creus en els poders mentals? Ara sí. Ara sí. Ara perquè estic amb tu, sí. Doncs mira, intentarem una cosa molt, molt curiosa, tu fixa't. Veus el... Mira, Fixa't. Només t'has de concentrar una miqueta. Mira. Fixa't. I vull que vegis, que l'examinis, que el toquis, que vegis que no té res, que és un cargol normal i corrent. Joder. I res, Mario i Luigi s'acomiaden amb el Mario al·lucinat. El Mario al·lucinat. Un plaer. Realment no ho entenc. No ho entenc perquè era ferro, no es podia moure amb res i he aconseguit roscar la tuerca allò i treure-la del tot. Increïble. Molt bé. Vale, primer de tot vull que agafis el cargol, que el treguis, que vegis que un cargol que
cap endavant. Li he tret un cotxe, no sé quin, però li he tret un cotxe. I el pots acabar de cargolar perquè vegis, bueno, que és un cargol, bàsicament. Sí. Doncs fixa't, Sara, que farem el següent. Intentaré demostrar-te que els poders mentals existeixen. Mira, t'has de concentrar només una miqueta, fixa't. I fixa't que el cargol, Rosca, el pots tocar, veure que és completament normal, que no té res. I ara, Sara, ara em creus o no em creus? Sí. Una miqueta més, no? T'he de creure, no? I el cargol, fixa't, i el pots examinar, que el vegis. I això què ho has fet, amb la ment? Amb la ment, lògicament, lògicament. Ostres, molt bé, molt bé. Jo si ho faig no em surt, no? No. Poder mental, tot poder mental. Doncs el mag m'ha ensenyat un cargol aparentment normal, que no tenia cap cosa estranya, i de sobte s'ha començat a moure sol una part del cargol, al·lucinant, perquè el tenia al davant i no veia cap mena de truc. Estava veient com avançava. Increïble. Ça, c'est pour bien faire voir que la tronçonneuse est une véritable tronçonneuse qui coupe vraiment. Attention, numéro exceptionnel.
Monsieur Peter Marvé. Una setmana més estem aquí a Badabam, on us ensenyem a fer màgia. Hi ha molta gent que s'està aficionant a fer màgia gràcies a nosaltres i per tota aquesta gent va el joc d'avui. El que tenim és una baralla de cartes, de pòquer, com aquesta, i el que farem és ben senzill. Obrim tota la baralla i agafem aquestes dues cartes, el 9 i el 10, de piques i de diamants. I el que farem serà deixar cadascuna de les cartes pel mig de la baralla. I tanquem. Només s'ha de fer així i les dues cartes pugen a dalt. Increïble, oi? Doncs és molt fàcil. I és que el que tenim és un 10 de diamants i a veure si el trobem, el 9 de piques, que són molt semblants, però no són iguals. Si aneu ben ràpid, la gent no se n'adona. Agafem el 9 de piques i el 10 de diamants i el posem a sobre de la baralla i ho deixem aquí. I aquestes dues cartes són les que ensenyem. Jo he dit 9 i 10, de piques i de diamants. No he especificat quina és cadascuna. Obro i les deixem dins. La gent no se'n recorda quin era el 9 i quin era el 10. Només s'ha de tancar, fer així i el joc ja està fet. Un i dues cartes. Ara practicar i a fer-lo als amics. Avui, per acabar amb un meló, anem a fer un joc bastant especial. Com us he dit, el temps m'acompanya i m'he portat el meu paraigües. I m'han dit que em deixaran un cotxe. Anem a combinar les dues coses per fer un joc molt especial. Doncs aprofitant que estem avui al circuit, anem a fer un joc amb un cotxe, que el nostre pilot, el David, que serà el que ens ajudarà, i farem un joc al Joan Carles. Joan Carles, que és un que correrà després. Sí, senyor. Joan Carles, jo aniré passant cartes, baralla de pòquer, i em diràs prou quan tu vulguis. Sí, agafarem dues cartes. Digue'm ja. Ja. Per aquí, aquesta no, que ja l'has vist, que era el set de cors. Agafa. I també necessitaré una altra carta més. Si la teva filla em pot ajudar, digue'm ja. Aquí, perfecte. Aquesta no, lògicament, aquesta. Vull que les ensenyeu a càmera. Cadascuna de les cartes. Vale? Les tenim? Molt bé. Ara el que vull que feu és que la deixeu per aquí i barrejarem una miqueta. Fins aquí? Bé. Doncs ara que ja tenim ja les cartes, te les deixaré. Et demanaré que me les llancis després, que m'entrebanco, que me les llancis després. Jo te les deixo aquí i tu me les hauràs de llançar. I jo intentaré agafar-les. Amb què? Ara ho veuràs. Té les cartes per tu. Em deixeu per aquí el meu paraigües. Perfecte. I amb el meu paraigües intentaré esbrinar la teva carta. Ja veurem si surt o no surt. Perfecte. Vale? Doncs, David, anem cap a dins? Molt bé. Iepa. Bueno, si no... que ha sigut un plaer. Cinturó de seguretat primer de tot. No, seguretat primer de tot. I som-hi. Ara quan passi li fotré a sobre el cotxe. Sí, senyor. Estem en un Ferrari 458 Itàlia. I això hem de dir, jo que estic dins, haig de dir que això corre molt i que frena molt bé. A més, que frena molt bé. Baixem finestres i ara me la jugaré. Veurem si encerto o no encerto. Retumben tambores, que vamos. On està el nostre amic? Està allà. Mira, aneu a baixar. Això em sembla que l'he agafat. Pots fer una d'aquestes? Sí, però em falta una. Aran, quina era l'altra? Dos de... Ah, ja està, els dos d'acord.
Ostres! El truc consistia en escollir una carta, escollir dues cartes mentre anaven passant, les hem ensenyades, en aquest cas no passen al mag, i el mag ha decidit que quan passaria amb un Ferrari pel mig dels boxes, obriria un paraigües i les agafaria. I sí, així ha sigut. Li he tirat les cartes a sobre el cotxe, una li ha quedat punxada, que era la meva, el 2 de trèvols, i l'altra el portava escrit en el paraigües, un 2 d'acords. Impressionant, la veritat que impressionant. No, que eren dos. En dos era dues cartes. Ara eren dos cartes. Ja la moriré. He deixat flipat. La torno com estava i acabem abans de la moneda perquè no, és que no em senta bé. No? ¿Y ahora qué faig amb la moneda? En algún sitio habrá hecho la magia. Yo me lo voy a llevar de fiesta para que me cambie los billetes de 20 por 500. Que ya verá el festival que nos pegamos.